té la paraula la senyora Irene Escorihuela. Com ja saben, el dret internacional dels drets humans considera els desnonaments com una de les ingerències més greus en el dret fonamental a l'habitatge. De la mateixa manera passa en la manca d'accés a subministraments bàsics, en especial l'aigua i l'energia. L'emergència habitacional vulnera de forma flagrant la Declaració Universal de Drets Humans, el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, la Carta Social Europea i la pròpia Constitució Espanyola i Estatut d'Autonomia, i fins i tot lleis com la Llei Catalana per al Dret a l'Habitatge o el Coi de Consum de Catalunya. Això és una anomalia a Europa, on la protecció dels drets fonamentals associats a l'habitatge està molt més avançada. En són exemples notoris la normativa de segona oportunitat per a les famílies vigent a països veïns, una, una regulació de lloguer assequible i de qualitat molt més estable i garantista, moratòries de desnonaments o polítiques d'habitatge social de lloguer molt més desenvolupades. L'essència d'aquests models, molt més desitjables socialment aquí, és el compliment de la funció social del parc d'habitatges, per sobre del seu valor especulatiu. La protecció dels drets fonamentals són el cor de les polítiques públiques d'habitatge. Però ara centrem-nos aquí en la ILP que avui vostès han de valorar. L'objectiu és garantir el dret a l'habitatge posant fi a l'emergència habitacional i la pobresa energètica a Catalunya, aquesta ILP recull les mateixes demandes que van presentar la ILP estatal, però adaptant les a les competències catalanes i afegint eh, mesures contra la pobresa energètica. Les mesures de la ILP són perfectament viables i legals. Es tracta de propostes molt raonables, molt raonades, que han estat validades pels serveis jurídics d'aquest mateix Parlament i, per tant, entenem que avui el debat de les competències no és procedent després que la ILP hagi passat aquests filtres jurídics i tècnics corresponents. Recapitulant, les sis mesures que proposem són, en primer lloc, mecanismes que atorguin una segona oportunitat a les persones sobreendeutades i d'autores de bona fe, mitjançant dos procediments, un extrajudicial i un judicial, que, possibili, que possibiliti que les famílies puguin liquidar el seu deute vinculat amb l'habitatge habitual per poder començar de nou. Una segona mesura per aturar els desnonaments de les famílies en execució hipotecària, establint l'obligació de les entitats financeres d'aconseguir un lloguer forçós a les famílies en situació de vulnerabilitat. Una tercera mesura que va adreçada a, a, a aconseguir el lloguer social de famílies que estan en règim de lloguer en risc de desnonament, amb una important distinció entre grans i petits tenidors d'habitatge. Quan el propietari sigui una entitat financera o un gran propietari, aquest haurà d'aturar el desotjament i, i oferir un lloguer social a la família. I en cas que es tracti d'un petit propietari, serà l'administració l'obligada de portar ajuts perquè aquesta persona pugui continuar a l'habitatge o eh, oferir un reallotjament que sigui digne i adequat. En quart lloc, eh, proposem la creació d'un parc públic de lloguer social. S'estableix la reconversió obligatòria de forma temporal dels pisos buits en mans d'entitats financeres i grans tenidors d'habitatge per augmentar així el parc públic de lloguer social disponible i d'aquesta manera poder reallotjar les famílies que ja han estat desnonades. I la quarta mesura, a la cinquena mesura, és l'accés garantit als subministraments bàsics d'aigua, llum i gas a les llars vulnerables. I per acabar, la sisena mesura és cap tall d'aigua, llum, llum o gas. I, a més, que s'establirà un protocol obligat eh, obligat de comunicació i intervenció dels serveis socials per tal d'aplicar els ajuts necessaris per evitar el tall de subministraments, en cas que l'impagament sigui per motius eh, econòmics, manca de recursos. La primera mesura és imprescindible perquè les famílies puguin començar de nou. No sortirem de la crisi amb, amb una gran part de la població asfixiada pels deutes i condemnada a l'economia submergida. I més enllà dels arguments socials, l'economia de la Generalitat no podrà eh, sostenir un exèrcit de persones excloses socialment i financerament que no aconsegueixen refer la seva economia i que hauran de ser usuaris perpètuos de serveis socials. Les mesures segona i tercera per aturar desnonaments d'hipoteca i de lloguer, juntament amb la mesura cinquena i sisena per aturar talls de subministraments, són actuacions de xoc capdals per revertir la situació d'emergència social a Catalunya. I la quarta mesura és fonamental per tenir eh, un parc públic d'habitatge que tan necessita aquest país. Tenim els recursos però necessitem els mecanismes per mobilitzar eh, l'habitatge de forma efectiva. El que posa sobre la taula aquesta ILP són mesures de mínims i de caràcter urgent, com sempre repetim, cadascuna d'elles respon a una problemàtica específica i que, per tant, ha de ser abordada sense, sense dilació. Les sis mesures estan interrelacionades de manera que formen un paquet o un corpus i, per tant, en cas de ser escapçades o, o, o descafainades, perdrien la seva efectivitat per, a, per a assolir l'objectiu principal que, que perseguin amb la ILP.